Doncs són les 9:34, 2:04 i comencem aquí una nova edició de Línia Directa amb l'alcaldessa. De fet, és la segona edició d'aquest 2023. Des d'ara i fins a les 10 del matí ja sabeu que teniu l'oportunitat de fer arribar les vostres consultes, preguntes, queixes, suggeriments, felicitacions a l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, perquè aquest és l'objectiu d'aquest espai, posar fàcil la comunicació entre la ciutadania i l'alcaldia. Per això necessitem, evidentment, la presència a l'estudi de Ràdio Santa Perpètua, a l'alcaldessa Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom. Doncs tenim aquí la Isabel García. Ara el que ens falten són les vostres intervencions, les intervencions de la ciutadania. Ja sabeu que donem prioritat a les preguntes que ens arribin a través del telèfon del directe, el 93 574 13 14, que podeu començar a trucar ja. 93 574 13 14. Aquest és el telèfon que heu de trucar si voleu participar en aquest espai. També ens podeu enviar un àudio de WhatsApp al 608 74 80 08, o també, si ens feu arribar algun escrit, doncs a través del WhatsApp, del Facebook o del mail. Però el més ràpid i el que més ens agrada és que ens truqueu al 93 574 13 14, que és una cosa que ha fet la Carme de Centrevila, que serà la nostra primera intervenció en aquest línia directa amb l'alcaldessa. Estem mirant de poder punxar aquesta trucada, eh? Doncs sí, ara sembla que sí. Carme, hola, bon dia. Doncs no, sembla que no. Això és el que passa amb el directe. Sí, però... Però ens agrada. Aquí està la gràcia. A veure si recuperem aquesta trucada per poder parlar amb la Carme, que a més ha estat molt atenta a que comencéssim a l'espai per poder preguntar. Per tant, doncs, anem a veure si la recuperem. Mentrestant, mentre arriba o no arriba aquesta qüestió tècnica, mirarem a veure aviam si podem... Ara sembla que sí. Anem a veure. Carme, bon dia. Hola. Ara sí, hola, Carme, t'escoltem. Bon dia, Carme. Bon dia, Isabel. Què tal, guapa? I encara que sigui una mica tard, bon any. Esperem que exacte. Sigui un any fantàstic. Això esperem i desitgem per tota la nostra ciutadania, Carme. Exactament, i part del món mundial. També. Ho fem extensiu a tothom. Exactament. Bueno, dit això, doncs volia fer... Primer, donar les gràcies perquè... Les famoses papereres que es van posar, Parc de la Ribera, Sardanes, tot això, tothom que vaig parlant està encantat. Jo, la primera. Que sàpigues, Carme, que ja ens n'han trencat una, eh? En sèrio? T'ho juro. N'hi ha una que ja està al tub girat perquè es van carregar, que jo vaig dir això, com ho han trencat, perquè és un gruix de ciment de 5 o 6 centímetres. Doncs ja n'hi ha una que van haver d'anar, donar-li la volta, i bueno, esperem que no torni a passar. Però la veritat que han quedat molt bé, Carme. El teu suggeriment va ser molt, molt bo. Doncs moltes gràcies, i moltes gràcies a tots els que han col·laborat, des de tu fins al Jaume, que el havia renyat una miqueta, el Jaume Saderna. Has fet bé. Que, per cert, que es recuperi molt aviat. Doncs pues sí, el tenim una miqueta potxo, però segur que es recuperarà aviat, Carme. Gràcies. Segur que sí. Doncs pues vinga, una abraçada de la meva part pel Jaume. Perfecte. Dit això, he de dir una cosa que m'està posant bastant alterada. Digues. Us ho explico. El centre, Centrevila, s'ha fet tot peatonal. Fantàstic, preciós. M'encanta com està, perquè del que es tractava era de que el peató tingui preferències en vés dels cotxes. Sí, senyora. I això em trobo que jo visc, o sigui, el meu balcó, finestres d'habitacions, donen al carrer Marià Fortuny. Sí. Què passa? Que aquell carrer ha quedat preciós. Sí. Però hi ha un però molt important. Digues. Que hi heu posat bancs. I què em trobo? Que són pisos antics, perquè jo visc en els antics... Aquests pisos de terra a balcó són, no sé, 3 metres, m'ho invento. Sí. Què passa? Que els bancs, just davant del balcó, hi ha habitació de dormir. Ja. Yeah. Què passa? Que se m'hi posen en allà... A petar la xerradeta, Carme. Absolutament tot. Clar, de dia s'hi posen i només fan que mirar. A sobre,
el trosset de sol, perquè, a més, jo no tinc paret al balcó. Hi ha brana. Sí. Jo em tapo aquesta brana, no entra el sol. Clar. Per tant, jo he de tenir la brana. I, a part, no puc trencar l'estructura de l'edifici. Uh-huh. I què passa? Que si m'hi posen en allà, jo tinc els gossos al balcó que estan prenent el solet, yeah, i és un no parar de dir-los coses. A part d'això, és que es veu absolutament tot el saló. O sigui, està sentat al sofà i és com que vegis la tele. Ells, els que estan al banc, uh-huh, estan veient una tele. I em sembla que aquests bancs s'haurien de treure d'allà. Perquè, aviam, és com si fos una casa planta baixa, mai se us ocorriria posar-hi un banc davant. Perquè és que es veu absolutament tot. Bueno, hi ha cases que sí, que hi ha bancs, però, bueno, ho poses amb tota la bona intenció, yeah, i de vegades després surten, mm-hmm, alguna dificultat que hem d'estudiar, Carme, sí. Clar, no, però seria molt bé, Isabel, des de la perspectiva de que ara estem a l'hivern, uh-huh, i ara pues, se t'hi posen de dia, que és quan tens obert, perquè, lògicament, jo no em tapiaré perquè no em mirin. No, està clar. I la gent té aquestes males costums, i a sobre veuen dos gossos i encara la liem més. I uh-huh, hi ha prou que tinc el centre de Pilates just davant, que totes les noies que van allà, totes es posen... És que és com veure una tele en un sofà, Isabel, m'agradaria que personalment hi passessis per aquell carrer per veure el que et puc dir. No, ho comprovaré, evidentment, perquè una cosa és que em diguis, em situïs en el carrer, però una altra cosa és anar allà i veure exactament què és el que passa, exacte, que sí, que sí. És que és l'única forma que podràs donar compte que és... O sigui, és com quan estàs tu al sofà veient la tele. Pues els que estan al banc és absolutament el mateix. Ho miraré, Carme. I ara, et torno a repetir, estem a l'hivern. Però quan arribi l'estiu, que ja ha passat uns dies abans que havia fet calor, els nens jovenets agafen coses als Frankfurts i se'n van allà. Yeah. I tu saps quina escandalera? Perquè allà tots som habitacions de dormir. Clar. Això no... Vamos, a mi em sembla que aquells bancs no és correcte. Ho mirarem, Carme, ho mirarem. Clar, es fa amb tota la bona intenció, tot carrer de via de pas, sobretot en prioritat per vianants, doncs la ciutadania que passegen amunt i avall són els primers que ens ho demanen, ostres, els bancs per descansar una miqueta i tal. Però és veritat que alguna vegada n'hem tret algun que causava molèsties com la que tu estàs comentant. Clar, que són, en tot cas n'hi han quatre i són els dos del mig els que realment estan enganxats al balcó i a les habitacions, vull dir, és tremendo. I per l'altra banda, parlem del mateix carrer, passen uns camions constantment de reparto, Isabel, que, o sigui, quan jo estic al balcó, em passen pels genolls, o sigui, a un pam del meu balcó. Tinc els gossos que tenen la costum de treure el caparró Per la brana. Els decapitaran, eh? És un constant de camions... Bueno, això, en principi, Carme, hi ha uns horaris també de càrrega i descàrrega, per tant, això també ho hem de mirar. Perquè en uns horaris... No, descarga no, passen a tota velocitat. Ja, per això t'ho dic, que això ho hem de mirar, clar. I que sapigueu que passen en direcció prohibida, eh? Jo tinc fotos que si la policia... És igual, qui sigui, perquè la policia tampoc vol que jo faci de policia, però clar, és que m'està afectant. Sí. Passen en contra direcció, perquè com que no es volen ficar per aquests carrerons... És que no hi han de passar per aquí, Carme, i a més hi ha uns horaris per càrrega i descàrrega, els altres no tenen per què passar, i els de càrrega i descàrrega tenen uns horaris per fer aquesta funció, que lògicament si hi ha activitat comercial necessiten que arribin els camions i puguin fer la seva feina, però amb un horari previst. Evidentment, doncs passen un constant de camions, arriben a mig balcó de la meva brana, que t'espanta i tot si estàs allà en el balcó, perquè és que t'arriba més amunt dels genolls, o sigui, són camions amb cabina molt alta. Sí. I a sobre, dieu-me a mi quin sentit té aquests bancs que estan mirant cap on passa el camió i cotxes, tu no et pots assentar allà tranquil·lament amb un nen, perquè és que el camió et passa a mig metro, camió i cotxe, ojo. Sí. Vull dir que no sé exactament aquests bancs quin sentit tenen, perquè... El sentit és aquest, Carme, perquè tot carrer, doncs, que és un pas de molta gent, doncs es posen bancs perquè la gent puguin seure, puguin prendre el solet, puguin descansar una miqueta si estan fent aquest recorregut, que no deixen de ser eixos cívics. Per tant, lligues una cosa amb l'altra i la gent, doncs, si fan aquesta passejada, puguin seure i descansar, senzillament. Ara, bueno, repeteixo... Poden anar a la plaça nova, pregunto, que en tenen uns quants? Sí, no, repeteixo. En llocs on hi ha hagut algun tipus de problema, doncs, bueno, s'ha analitzat, s'ha estudiat i en alguna ocasió s'ha
decidit treure'l justament per problemes o que els que, com els que tu estàs plantejant. Clar. O similars. Jo ara ja t'hi dic, jo em situo, però vale, no veig el problema, Carme. Per tant, aniré a mirar-m'ho. Exacte. Mira tu, sisplau, i sobretot tant el dels bancs com el dels camions, constant, sí, perquè el cotxe és més baixet i, tot i que n'hi passen molts, són cotxes i no arriben. Clar. Però el camió arriba a mitja brana del balcó i t'espanta, vull dir, dona la sensació que xocarà amb la teva brana, vull dir, és molt desagradable. Doncs ho miro, Carme. Molt bé, agraïda, doncs, pel comentari i pel suggeriment. Gràcies a vosaltres i molt bon programa. Vinga. Igualment, que vagi bé, Carme. Gràcies, adéu. Adéu. Doncs ja sabeu, si voleu fer com la Carme, només heu de trucar al telèfon, al 93-574-1314. El tenim obert, doncs, perquè pugueu proposar-li i comentar coses amb l'alcaldessa. Hi havia gent que sabia que no podria fer-ho en directe i el que ha fet és deixar-nos abans la seva pregunta. Això va ser, per exemple, el que va fer la Noèlia, que ho va fer a través d'un missatge de Facebook, el Facebook de la ràdio, a través del qual podeu seguir aquest programa en directe, i ens deia que és mare d'una nena amb diversitat funcional i que el que li agradaria preguntar a l'alcaldessa és per quan un parc inclusiu per a tots els nens del poble. A veure, en principi, i ja ho he comentat en algun programa anterior, vaig anunciar que en el pla d'inversions es contemplava la instal·lació de jocs inclusius a determinats parcs de la ciutat. Avui ja puc dir que a finals d'aquest mes de febrer, si no hi ha cap imprevist i els calendaris i els materials tot quadra, s'instal·laran 5 jocs inclusius. Pensem que és millor, en lloc de fer només un parc inclusiu, poder repartir aquests elements de joc per diferents parts del nostre municipi, perquè així també tot queda més a prop de tothom. En principi n'hi haurà un al Parc Catalunya, que és el barri de Cantalló, n'hi haurà dos al Parc Municipal, que és a Centre Vila, i dos més al Parc Central, a Can Folguera. D'entrada hi ha aquests, també vull recordar que el Parc d'Aigua també reunia totes les condicions de jocs inclusius, per tant, també ara, quan arribi el bon temps, igual que l'any passat va funcionar i ens ho vam passar molt bé, doncs els tornarem a instal·lar una altra vegada, i aquests també són inclusius. Creiem que és molt important avançar amb l'accessibilitat de tots els equipaments de Santa Perpètua i, en aquest cas, que la diversitat funcional no sigui un impediment per gaudir dels nostres parcs. Cada vegada hem de tenir més en compte la diversitat, no només funcional, sinó amb el seu sentit més ampli, i no limitar aquests espais de joc a cap persona per qualsevol motiu. Per tant, anirem fent. De moment es posen aquests 5 elements de joc i, de mica en mica, doncs, cada vegada que se n'espatlli un, doncs, ho tindrem molt en compte de que també sigui inclusiu. Recordem que també hi ha un instal·lat al Parc d'Europa. Al Parc d'Europa també, sí, sí, sí. De fet, a la majoria de parcs també hi ha el gronxador amb la cistelleta, que aquest ja també és un element inclusiu, que i aquesta, cada vegada que posem, en lloc de posar la pala sola, doncs ja posem la cistelleta per tal de que reuneixi aquestes condicions. Ho tenim molt present, eh? Ho tenim molt present, fins i tot l'accessibilitat, fins a arribar al propi element de joc. Per tant, ho tenim present i els anem canviant, però concretament aquests 5 elements són inclusius i estaran repartits entre aquests 3 parts del nostre municipi. Doncs ja veieu, continuem aquí a Ràdio Santa Perpètua, en línia directa amb l'alcaldessa. El telèfon al qual heu de trucar si voleu preguntar-li directament a l'alcaldessa és el 93-574-1314. I nosaltres anem contestant altres temes que ens han arribat. La Mercè ahir ens preguntava, a través d'un WhatsApp que ens va enviar al 608-74-8018, ens va enviar un WhatsApp que ens deia... volia preguntar-li a l'alcaldessa com s'han escollit els carrers de la Florida per arreglar i treure els pals, que quin criteri s'havia sigut, si havia estat per sorteig o bé perquè la ciutadania d'aquells carrers s'havien queixat, i pregunta els de l'avinguda 2 per quan. Sí, no és ni per sorteig ni per queixa, eh? Els carrers de la Florida es van escollir en base, sobretot, a 3 criteris. Un és que l'empresa Sotavia va fer un estudi de l'estat dels asfalts dels carrers de la Florida i els que hem fet al carrer 1, a l'avinguda 5 i al carrer 4, sortien que eren dels que estaven en pitjor estat. És la primera vegada que ho fem, que ve un cotxe i porta un detector del nivell de qualitat de l'asfalt. La veritat és que a mi em va sorprendre, perquè no ho havia sentit mai, i podem arreglar els carrers amb criteris objectius, perquè aquest detector et diu
amb quina qualitat està l'asfalt i hem pogut saber quins estaven millor i quins estaven pitjor. No només pel que ens pot donar la vista, que segons com ens pot enganyar, sinó perquè està contrastat objectivament en quin estat estan. Per tant, aquesta empresa va fer aquest estudi i aquests tres carrers que us comentava, el carrer 1, l'Avinguda 5 i el carrer 4, sortien que eren dels carrers de la Florida que estaven en pitjor estat. Un altre criteri és, en el moment de prendre la decisió, Endesa, com sabeu, a la Florida hi ha altres punts del municipi, però sobretot a la Florida tenim el problema dels pals al carrer, que cada vegada que fem obres en un carrer, ja sigui plataforma única o que senzillament l'arreglem, intentem treure el màxim de pals possibles. Doncs Endesa, en aquell moment, no ens havia confirmat la seva participació en les obres, com va passar amb l'última fase d'execució, que ho hem comentat en altres ocasions, que inicialment doncs vam tenir la complicitat de les companyies, en canvi, en posterioritat, van deixar de treballar coordinadament amb l'Ajuntament. Inicialment, en aquest cas, tampoc no teníem la predisposició de la companyia i nosaltres, evidentment, havíem de fer les obres i deixar els pals a la vista. Per tant, es van escollir els carrers amb menys afectacions de pals per no fer carrers nous i deixar els pals. Aquest va ser el segon criteri, veure els carrers que tenien l'asfalt pitjor i, per altra banda, on hi havia menys pals, perquè tot i arreglar el carrer ens quedaven els pals allà, perquè, repeteixo, la companyia no ens havia assegurat que treballéssim de manera coordinada per poder-los treure. Això no vol dir que no farem els altres carrers, evidentment que els farem, sinó que en aquesta primera fase executàvem aquests carrers, però també estem preparant un pla especial de tota la Florida per tal d'anar seqüenciant les plataformes o l'arranjament dels carrers. Finalment, per sort, i després de moltes gestions per part de l'Ajuntament, Endesa ens va dir que sí, que participaria, i s'han pogut treure els pals que hi havia en aquests carrers. La veritat és que estem molt contents, perquè no és el mateix fer una obra i continuar deixant els pals allà, que fer l'obra, poder eliminar tots aquests pals, li dona una qualitat molt superior que no pas si deixem aquests mamotretos al mig del carrer. I un altre criteri va ser que en el carrer 4 també es va valorar la presència de la residència de gent gran. Realment, les entrades i sortides de la residència amb aquella vorera tan estreta, persones amb cadires de rodes, amb mobilitat reduïda, era com molt complicat. I aquest va ser un tercer criteri que concretament el carrer 4 doncs, també ens va decidir fer-lo per tal que es pogués entrar i sortir amb tota tranquil·litat. La millora de l'Avinguda 2, que ens pregunta la Mercè, dependrà del pròxim pla d'inversions que aprovi l'equip de govern en el proper mandat ja, però que sapigueu que de mica en mica, amb criteris objectius, com hem anat fent aquests darrers anys, doncs anirem arreglant els carrers de la Florida, perquè ja vam començar fa anys i evidentment li donarem continuïtat. Ara estava pensant jo com a ciutadana, aquest vehicle que jo tampoc sabia jo que no mesurava sabia. Això, sí. Mesurarà també altres carrers que no siguin de la Florida? No, va passar per tot el poble, per tot el poble. De fet, tenim un pla d'asfaltat per tot el municipi. Ara, com que parlàvem de la Florida, ens hem centrat allà, Però aquest vehicle, amb aquest detector de l'estat de l'asfalt, va passar per tot el municipi de Santa Perpètua, per tots els carrers, i tenim una valoració de quin és l'estat de l'asfalt de tots els carrers del nostre municipi. Sí, sí. O sigui que aquesta informació és vital per fer el pla d'asfaltat. A més, objectiva, perquè com la Mercè, segurament ella considera que el seu carrer doncs és dels pitjors i, de fet, tothom volem millorar el nostre espai exterior i quan parles amb la gent, el seu carrer sempre és el que està en pitjors condicions. I, clar, no teníem masses més elements objectius per decidir, tot i que es feia amb criteris també, però és que això és espectacular, perquè tenim tots, el llistat de tots els carrers de Santa Perpètua, els hi vam donar un planell amb aquesta gent i els vam fer tots i tenim tots en quin estat de qualitat està l'asfalt. Per tant, a la Florida s'ha fet amb aquests criteris, però la resta de municipi, que ja es va fer una tanda i ara està a punt de començar una altra tanda d'asfaltat, s'ha fet exactament amb els mateixos criteris. En funció del nivell de qualitat de l'asfalt, doncs es comença pels que estan pitjor. Que això no vol dir que visualment s'identifiquin, però ho tenim i qualsevol ciutadà que ho vulgui veure, evidentment, estem a la seva disposició per poder-li ensenyar. Doncs mira, un informe que desconeixíem. Que desconeixíem, sí, sí. I que està, com a mínim, és molt interessant. Molt interessant i molt objectiu.
Doncs continuem. Ara ens ha arribat un suggeriment de la Gemma, que diu que amb la pacificació del trànsit a Centrevila, ara, si es circula pel carrer de Martí Costa, només es pot girar pel carrer d'Enric Granados, i que s'ha canviat el sentit de preferència de circulació, que ara els que circulen per Enric Granados són els que tenen preferència. Diu que el problema esdevé que aquella cruïlla, la de Martí Costa amb Enric Granados, és molt quadrada i des de Martí Costa no es veu res. Ella fa el suggeriment de o tornar a canviar les preferències o col·locar un mirall per veure els vehicles que circulen pel carrer d'Enric Granados, perquè molt estem que, si no, qualsevol dia pot haver-hi un accident per aquesta falta de visibilitat en aquesta cruïlla. Ho mirarem, ho mirarem. Sempre que es fa una obra, evidentment, sobre el paper, doncs tu ja te la intentes imaginar i, evidentment, tenim els nostres tècnics que s'ho miren i que en saben, però també és veritat, el mateix que dèiem abans amb la Carme, de vegades poses elements o prens decisions que després a la pràctica te'n dones compte que hi ha algun dèficit. Tornar a canviar el sentit ho veig molt difícil, perquè realment es va pactar també amb veïns, amb la ciutat de veïns de Centrevila. Vull dir que hi ha hagut un consens i, clar, no es mira només aquest carrer, sinó que es mira la circulació a nivell general per tal de que tot funcioni, però si s'arregla, com diu la Gemma, posant un mirall per garantir la visibilitat i que no hi hagi problema, no crec que sigui cap dificultat. De totes maneres, evidentment, aquesta és la meva opinió, però això s'ha de consensuar amb les persones que en saben, que són els nostres professionals, i els hi passaré per dalt de custodir. Doncs aquest era el suggeriment que ens feia ahir mateix la Gemma, perquè doncs s'ho troba a diari i diu que està preocupada per això, perquè ha de sortir molt amb el cotxe per veure... Abans no pot girar, clar, i pot ser que hi hagi algun problema. Exactament. Doncs nosaltres, de moment, aquestes eren les preguntes que teníem, que ens havien arribat de la ciutadania. Continuem amb les línies obertes, amb el 93-574-1314, obert totalment per veure, aviam, si encara arriba algun alguna trucada per veure, aviam, si encara estem a temps. Podeu intervenir en directe al 93-574-1314 o enviar la vostra pregunta en un missatge d'àudio de WhatsApp al 608-74-8018. També un missatge al Facebook de Ràdio Santa Perpètua o a través de radio@stperpetua.cat. Doncs ja sabeu, aquests ens en recordaven doncs, la manera que teniu de fer arribar la vostra pregunta, la vostra consulta a l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, i nosaltres ja de pas doncs, volem preguntar-li, perquè és veritat que és el segon programa que estem al febrer, però és que el mes de febrer passen moltes coses a Santa Perpètua. El mes de febrer passen moltes coses a Santa Perpètua i més enllà de Santa Perpètua. Vam començar aquest mes amb el primer diumenge que es fa la passada dels Tres Tombs. La veritat que va ser una passada magnífica. Des d'aquí vull felicitar a l'Associació de Sant Antoni Abat, al seu president, a la Junta, perquè realment l'organització va ser magnífica. Hi van haver-hi novetats respecte a anys anteriors, hi va haver-hi com una miqueta de mercat de pagès, hi van haver unes paradetes amb coses doncs, elaborades i artesanes, com pa, com molts, sobretot temes doncs, d'alimentació. També van fer l'esmorzar obert a tothom, que déu-n'hi-do les persones que hi van anar. Em sembla que el president em comentava que unes 150 persones, més enllà de les que altres anys no hi anaven, perquè només es tancava el cercle més estret de les persones que hi participaven, doncs que hi havien anat unes 150 persones, però que esperaven doncs, que de cara a l'any que ven hi puguin anar moltes més perquè el boca-orella doncs, funcioni. La veritat és que va fer molt de goig, ens va fer un dia espectacular, un dia espectacular, que venia molt de gust sortir al carrer i va ser una passada magnífica, amb un ambient al municipi brutal. Jo sempre ho comparo que és com una rua de carnaval o com una passada dels Reis, perquè és una activitat molt familiar, per tant, surt molta gent al carrer i la veritat que ens ho vam passar molt i molt bé. Així vam començar, però com tu molt bé dius, ens queda molta activitat, a part ja del dia a dia d'aniversaris, com fa un momentet a les notícies tu deies, 75 anys del club de bàsquet de Santa Perpètua, que des d'aquí també els felicitem, evidentment, poca broma, que una entitat aguanti 75 anys és molta feina de moltíssima gent per tal d'arribar fins aquí, per tant, moltes felicitats a tothom, però també tenim un carnaval.
També tenim un carnaval que esperem que faci bo i que es pugui celebrar també disfrutant des dels més grans als més petits, i tornem a omplir els carrers del nostre municipi d'alegria i de ganes de passar-s'ho bé. I segur que tenim 50.000 històries més. Potser estàs més al dia tu, jo no les tinc fins que no m'hi trobo, saps? Però aquestes són les grans. Aquestes són les grans, aquestes són les grans, sí senyora. Per tant, escolteu, a gaudir, a aprofitar que hem estat prou temps tancats a casa, i la veritat és que ara es nota que la ciutadania té ganes de sortir, de passar-s'ho bé, de trobar-se amb els veïns, amb els amics, i passar una bona estona doncs, disfrutant. I l'organització d'aquestes activitats justament és per això. Hi ha molta gent a darrere i molta feina per tal d'organitzar-les, i el que s'espera és que una vegada organitzades doncs, la ciutadania hi participi i s'ho passi bé. I no només això, ara estava pensant que el proper Línia Directa amb l'alcaldessa serà just haver passat la Festa Major d'hivern. Ostres, Festa Major d'hivern, aquesta la tinc pel mes que ve. Serà 10 de març el proper Línia, per tant, ja haurem celebrat el gruix important de la festa. El gruix de la Festa Major d'hivern Santa Perpètua, que enguany ve acompanyat de la inauguració del vapor. Aquest equipament que ha estat tan estimat per tanta i tanta gent, sobretot dones que hi han passat gran part de la seva vida treballant en aquesta fàbrica, que ara tenim la gran sort de que se'ns ha convertit en un equipament cultural, la inauguració del museu, que des d'aquí ja aprofito a convidar tota la ciutadania que vingui, que participi, que serà una activitat molt, molt xula. Tots els tècnics de cultura, amb converses, amb moltíssima gent, han fet un programa d'inauguració del vapor espectacular, ahir me'n van fer 5 cèntims, i la veritat és que en tinc moltes ganes ja de viure-ho i després disfrutar d'aquest gran equipament. Sempre ho hem dit, l'estètica d'aquest edifici urbanísticament és espectacular, però és que ara rehabilitat és una passada, és molt, molt bonic. La sala de baix és espectacular també, i tot en si l'equipament, la veritat és que ha quedat molt maco. La inauguració del vapor, però tota l'activitat que hi ha, des de teatre, des de diferents activitats que envolten, i per celebrar justament doncs, la festa de Santa Perpètua. Aprofito ja perquè ho poseu en agenda, que ja us anirem informant des dels nostres mitjans de comunicació, però que ho poseu en agenda perquè realment, bueno, un any més de celebració de Santa Perpètua, i de poder celebrar doncs, amb tothom aquests dies de gresca, d'il·lusió i de ganes de passar-nos-ho bé. Doncs la propera vegada que parlem amb la Isabel García aquí en Línia Directa amb l'alcaldessa, hi haurà passat el Carnaval i hi haurà passat també la Festa Major d'hivern. De tots aquests temes podrem parlar, però esperem que el que no ens doni temps perquè hi hagi una quantitat de preguntes... De trucades. De trucades, que no tinguem temps per parlar d'això. Com sempre, moltes gràcies a la Isabel García per fer possible aquest Línia Directa amb l'alcaldessa, i a tots vosaltres, doncs res, la informació tornarà a les 12 amb el butlletí. Gràcies i bon dia. Molt bon dia a tothom.